Fa ben pocs dies a IQS vam celebrar un congrés, el primer congrés internacional de porofòbia que va estar convocat per tota la Universitat Ramon i que va reunir entitats que treballen amb persones que es troben en situació de i tota manca de recursos de tota la ciutat de Barcelona. Hem tingut cobertura mediàtica, eh, hem tingut un ressò molt important. Avui al podcast Infugibles de la Càtedra d'Ètica parlarem d'aporofòbia. Indefugibles, el podcast de la Càtedra d'Ètica i Pensament Cristià de l'IQS, amb Xavier Casanovas i Oriol Quintana. Un podcast amb la col·laboració de Catalunya Religió. I per fer-ho tenim amb nosaltres el doctor Juan Albacete, que és doctor en Ciències de l'Educació per la Universitat de Granada i que es troba ja des de fa un temps aquí a l'IQS, fent una recerca postdoctoral. Buenos días, Juan. Buenos días, Joan. Eh, Juan, tu has estat un dels organitzadors, eh, juntament amb el de Gada Bancat, eh, Flavia Comim, d'aquest congrés. Eh, anem a parlat de porofòbia. Diga'ns què és aquest concepte. Bien, pues la porofòbia hace referencia a un tipo de discriminación que hasta hace muy poco estaba invisibilizado, básicamente porque no, no poseíamos de un término para eh, hacer referencia a... A este tipo específico de discriminación, que en concreto se refiere a la sufrida por las personas que viven en situación de pobreza. Entonces, la porofobia básicamente hace referencia al rechazo al pobre, que de hecho es el título del libro de Adela Cortina, la creadora de este término, en las que explica este concepto y esta problemática. estaba invisible, ¿por qué? Porque, que se confunde otras situaciones que ahora son porofobia. ¿Puedo explicar una mica? ...sí, exactamente... Eh, ...la palabra de aporofobia... La, ...la palabra aporofobia viene... ...pues de una reflexión sobre... ...otro tipo de discriminación que es el de la xenofobia... ...y la propia Adela, ¿no?... ...explica que... que ...la de bueno, la cortina que es la, la autora de la teoría... ...la de la, la cortina, sea. exacto... ...la filósofa anciana... ...y... Mmm, ...ella misma explica que, que... su preocupación por... ...por crear este nuevo término... ...viene de, de reflexionar si la xenofobia realmente... eh, se sufría por parte de todos los extranjeros, ¿no? La xenofobia hace referencia al odio al extranjero, o, o si especialmente eh, existía un rechazo hacia los extranjeros pobres. Si em recordo, hi ha una cançó dels Pets. Pets és un grup de rock català que segurament, Juan, no el coneixeràs, però eh, es, la, la, cançó va d'un tio que està, al, està pel tren i passa pel costat del mar i es, eh, fa, ell mateix fa la distinció entre els turistes i els immigrants, no? Exacte. I aleshores, és aquesta situació, perquè clar, tant els turistes com els immigrants són, en, bueno, en el cas que siguin estrangers, són estrangers, eh, però uns no ens donen més. Bueno, ara mateix ja estem en una situació sí. que estem odiant ja a los turistes també, però sí. no, no, però no, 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 parlem d'això, no? però vaja, la diferència és que uns tenen diners a gastar Exacto. i els altres que, que no. Sí. La clave un poco de la diferenciació és la idea de reciprocidad. Eh, si nosotros consideramos ...que un extranjero va a venir a nuestro país... ...y no vamos a obtener nada a cambio de él... ...como puede ser el caso un poco... ...aunque es una falsedad, ¿no?... ...pero puede ser la creencia que hay... ...respecto a los extranjeros pobres... Eh, ...entonces se, seguramente se produzca... ...ese rechazo, esa porofobia uh -huh. ...si por el contrario el extranjero que viene... ...pues es un turista adinerado... ...que sabemos que tiene un poder adquisitivo... ...que va a repercutir... Eh, ...positivamente en nuestra economía... Eh, pues entonces ese rechazo seguramente no, no se produzca. Bueno, aleshores, eh, la xenofòbia queda clar que és una mica diferent, no?, perquè... bueno, la porofòbia és específicament cap a les persones pobres. Quines altres manifestacions hi ha de, de porofòbia eh, que es trobin generalment? Perquè no té per què ser eh, l'hostilitat cap als pobres, no té que ser només per, cap als pobres que venen de fora, no? També hi ha hostilitat cap a la gent d'aquí que és pobra. Claro, claro. Eh, Partiendo de esta reflexión sobre la xenofobia, sobre por qué rechazamos especialmente a los extranjeros pobres, pues claro, nos surge la, la posterior reflexión de si, si este tipo de rechazo obviamente no se, no se da solo hacia los extranjeros pobres, sino hacia los pobres en general, hacia las personas que viven en situación de pobreza, ya sean extranjeras o no. Y evidentemente existe una porofobia hacia... hacia este colectivo. Jo m'he fixat que en el cartell eh, heu posat un banc, no? En el cartell de, de, de la imatge del Congrés, no? Sí. La pancarta i en els cartells que s'han enviat electrònicament. Què li passa al banc aquest, que té de particular? Per què l'hem posat? Bueno, pues una de las discusiones que ha habido en esta conferencia es sobre las diferentes dimensiones de, de la porofobia, Y bueno, entendiendo dimensiones como esos niveles en los que se puede observar aporofobia en nivel micro, a un nivel individual, pero también se puede dar a un nivel meso, macro. Y dentro de ese nivel meso podríamos situar la aporofobia institucional. Y dentro de esta aporofobia institucional existe una aporofobia, digamos, urbanística en el diseño de, urbanístico de nuestras ciudades. Eh, que sí, que puede. ciertas ciertas decisiones pueden ir en contra de, del colectivo de personas pobres y, y pueden suponer un rechazo también, ¿por qué no? Entonces sí, eh, existe esa porofobia institucional, esa porofobia urbanística que un ejemplo pues puede ser estos bancos con con una, con los brazos eh, en medio para evitar que personas sin hogar puedan dormir y demás, sí, sería una Jo recordo també una altra de les ponències del Congrés eh, es va explicar que no diré quina ciutat espanyola, però de fet podria ser qualsevol. Eh, bueno, de fet, està prohibit la mendicitat. Aleshores, eh, si una persona a es troba en situació sí. de sense llar, se, se, la pot a més doncs, multar o castigar pel fet de, de demanar pels carrers. No? Que, en fi, aleshores, eh, quina, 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 quina solució poden tenir no? una persona que viu a la que se'l castiga per, pel fet de ser pobre? No? Eh, és clarament una, una, una mesura porofòbica, també. Eh, però Juan, eh, tu has dit una cosa interessant, has dit que sentim rebuig cap a les persones com per, en el cas dels immigrants que venen als nostres països i no tenen cap mena de recursos i llavors ja sabem des del començament que suposaran una càrrega per nosaltres. Uh -huh. Bueno, però això és perfectament lògic, no? I quin quin problema hi ha, o sigui, no perquè no és legítim fer aquest raonament. Què falla? O què... bueno, eh, obviamente... Eh, yo creo en la libertad de, de las personas, en elegir quién entra en tu vida y quién no, ¿no? Pero el problema es cuando esa elección se hace únicamente por la condición de, de, del sujeto, ¿no? Eh, obviamente yo puedo decidir que una persona no entre en mi vida por si, si considero que me ha hecho algún tipo de traición, de no lo considero una persona leal, en fin… Ese tipo de rechazo, digamos, entre comillas, siempre desde la base del respeto y demás, eh, justificado, digamos, por las acciones de la persona a la que quiero que no entre en mi vida, es perfectamente entendible, como dices, porque no me, no me va a repercutir nada positivo, ¿no? A cambio. El problema es cuando ese rechazo eh, se produce únicamente por la condición de, de ese individuo. El problema, eh, valga la redundancia. Eh, es lo que Adela nos mencionaba en su charla inaugural, de que existen raíces biológicas eh, en nuestro cerebro que nos, que nos llevan a, a comportarnos de una manera aporófoba. Eh, ¿Por qué? Bueno, somos, somos descendientes ¿no? de aquellos que sobrevivieron por ser más aporófobos y más xenófobos eh, cuando vivíamos en nuestros orígenes, ¿no? Eh, en África eh, los grupos que, que más posibilidades de sobrevivir tenían eran aquellos que más hostiles eran hacia el diferente, hacia el que consideraban que, que no le iba a dar nada a cambio. Entonces sí sí que existe esa raíz eh, biológica, sí que tenemos ese cerebro aporófobo, como dice Adela, pero por supuesto eh, esto no justifica nada, porque obviamente luego tenemos nuestro, nuestro aspecto. pues eso, ético, moral, que, que debe controlar este tipo de instintos y de, de luchar contra este tipo de, de discriminaciones. Muy bueno, claro. O sea, eh, sí, és veritat. És a dir, eh, obvi. O si sea, la nostra moral consisteix bàsicament en lluitar contra els nostres instints la major part del temps, Exacto. i això va des de bueno, l'agressivitat la, la, en tots els terrenys, i això, bueno, hi ha una persona que, es, que està necessitada, diguéssim que hi ha tenim una norma bàsica essencial que és ajudar a qui ho necessita, clar. Sí. sí. Jo me recordo als meus alumnes els hi poso el dilema de de discutir si els de Open Arms fan el correcte quan rescaten gent, quan rescaten gent a la Mediterrània, no? Uh -huh. I ho hem de discutir, eh, bueno, la raó que defensa, bueno, per defensar aquesta gent és que de fet si no els rescaten els moriran, no? o sigui. Uh -huh. Hi ha una obligació d'ajudar, no? I llavors es tracta de de seguir un dels instints que també tenim, no? també tenim l'instint d'ajudar els altres i, o bé pues, deixar-se seguir per, l'altre i, no, i no ajudar. M'introdueixo a la conversa, Juan, perquè jo també vaig estar present en el, en el Congrés, Um, i una de les qüestions que va sortir amb força tenia que veure amb això últim que estàvem dient és a dir, els nostres estats del benestar poden arribar a garantir o a demanar que els drets de les persones no, estiguin coberts i per tant, si una persona és pobra i per tant no té llar o no pot menjar això són drets bàsics que d'alguna manera hem de poder garantir com a societat no? però el que no sabem com garantir és que la persona sigui rebutjada és a dir, el rebuig no, no ser rebutjat no és, no és un dret. Llavors, jo crec que una de les virtuts del terme porofòbia té a veure amb que està posant sobre la taula algo que va una mica més enllà diguéssim del simple dret bàsic a poder tenir alimentació a poder tenir sostre que és algú que no està garantit a la nostra societat ja per començar digué no? o ser sigui, un lloc on encara queda molt camí per córrer però a més a més la porofòbia hi està afegint el fet de que eh, volem eliminar el rebuig al pobre. No? Podríem fins i tot garantir tots els drets a la persona pobra eh, i encara sentiríem rebuig cap a aquell que no ha sigut capaç, com qui diu, de triomfar a la nostra societat no? o de tenir una posició eh, que no estigui no? A, la base, a la base de la piràmide. No? Com ataquem aquests elements que són tan... tan bueno, no sé, no? Que, direu? que no podem garantir, no podem garantir que, tu no, que tu no acabis rebutjant no? El, el pobre. Sí, bueno, um... bueno es complejo no garantiza ese tipo ese derecho al que hace referencia no que obviamente tendría que estar garantizado el derecho a no ser discriminado por la condición económica no eh, pero es difícil es difícil ese primer derecho no de Home, yo creo que es tan difícil como eliminar el mal o si sea, este a unas cost no o si sea, no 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 podremos eliminar el mal del nuestro mundo. Eh... Sí. Aquesta mena d'instints són molt difícils de contrarrestar. Només, però només entenent l'existència de la paraula porofòbia, que ja és, ja és fonamental, és a dir, sabent que jo tinc una, una tendència a tractar malament a les persones pobres i a sobre sentir-me justificat per fer-ho, ja és moltíssim perquè, bueno, aleshores puc exercir certa vigilància sobre mi mateix. Eh, el problema és el prejudici. Quan, quan jo, jo recordo haver sentit no, en aquest congrés, però en altres vegades, no, sentit a persones que han viscut a la indigència i diuen, quan tu entres a un caixer, i quan estàs integrat a la societat és una persona normal, entres a un caixer i veus una persona dormint allà, pots sentir et sents com certa amenaça de dir, a veure què em farà aquest tio, no? Però l'indigent, quan veu entrar una persona normal, Eh, té por, tem directament per la seva vida és a dir, nosaltres ten tenim la tendència a creure que la persona que viu en la pobresa és com molt perillosa, però de fet és ell el que està en una situació d'inferioritat i el que se sent molt més amenaçada per nosaltres no? vull dir que és una qüestió de prejudici eh, qualsevol persona et pot fer mal però tu tendeixes a associar a el perill i l'haver de fugir de les persones pobres i això és completament injust perquè la majoria de les vegades són els que tenen menys recursos per fer, per fer res contra tu Llavors, en aquest congrés que, que hi ha hagut, Juan, eh, quines són les mesures per lluitar contra la porfòbia que, que s'han posat sobre la taula, que s'han estudiat, potser les que són més innovadores, o quins nous estudis s'han presentat al respecte que podries compartir-nos? Sí. Bueno, pues un poco enlazado con la pregunta anterior, ¿no? Luchar contra la porofobia es sinónimo, ¿no?, de garantizar, de tratar de garantizar esos derechos, ¿no?, a no ser, a no ser rechazado, o incluso a ese primer derecho más fundamental, ¿no? Eh, pues tener derecho a, a tener un alimento y unas necesidades básicas cubiertas, ¿no? Entonces, mmm, en el Congreso pues hemos estado indagando un poco esas dos. esos dos caminos, ¿no? para luchar contra la porofobia. Se ha hablado mucho de cómo, cómo se puede luchar contra la porofobia a través de la lucha contra la pobreza, ¿no? Eh, de cómo podríamos garantizar cómo se puede garantizar desde las instituciones, por ejemplo, ¿no? que esas necesidades básicas estén cubiertas. Aquí personalmente yo creo que bueno, pues hay diferentes opciones, ¿no? Ten, se tendría que dar cabida a. a diferentes ideas de cómo, cómo poder reducir contra, reducir la pobreza, ¿no? Quizás hay gente que opine que tiene que haber una mayor intervención estatal. o gente que, que por el contrario piense que serían mejores otras otra alternativas, ¿no? pero bueno, se ha hablado mucho sobre eso y sobre esa otra segunda vertiente, sobre cómo acabar con el rechazo, pues también, ¿no? Hemos estado tratando de identificar eh, pues actitudes aporófobas en distintas en distintas dimensiones, como he dicho antes. Eh, también una, una, un debate muy interesante ha sido... Sobre la interseccionalidad, que es un concepto clave también en los fenómenos discriminatorios, como uno u otro van… Eh, aparecen de la mano, ¿no? muchas veces es muy difícil diferenciar eh, cuándo es eh, aporofobia, cuándo es xenofobia, cuándo es clasismo, cuándo es machismo. Eh, entonces también se ha hablado mucho sobre, sobre ello. Y bueno, ha habido también una, sobre todo en la segunda. Jornada de la conferencia estaba más orientada en la evidencia empírica sobre, sobre aporofobia. Eh, bueno, personalmente creo que hayamos pasado una primera fase que era muy necesaria, la de tener un término para poder eh, denominar esta problemática, para dif diferenciarla de otras, para luchar contra esa invisibilización. Eh, y creo que ahora, una vez superado esa primera fase, entramos en una. Segunda fase en la que hay que, como dice decía Flavio, también mucha, hay que poner números ¿no? al, al asunto. Ha o sea, habido muchas publicaciones interesantes sobre, eh, bueno, sobre, por ejemplo, las diferencias intergener intergeneracionales en potenciales agresores, de eh, aporófobos. Eh, bueno, yo es que, claro, no pude estar en todas las sesiones, pero también hubo sesiones sobre la aporofobia que. Que padecen las personas sin hogar, por ejemplo. Eh, sé que hubo eh, ponencia en este sentido. Yo, yo escuché una en concreto sobre, ¿Sí? sobre la porofobia en el sistema judicial también. ¿También? ¿no? Esto muy, bastante interesante, digamos. ¿no? Sí. Mm -hmm. Yo, esta a de esta segunda parte de ellas, Juan, o sea, una, una cosa es tener el concepto y la otra después es mostrar que la porofobia existe. Eso es buenísimo, ¿no? Por decir las dadas, las dadas, tan dadas sobre el asunto. Això és molt interessant, perquè a vegades és... O sigui, Només com el va plantejar la de la Cortina, com hem recordat abans, que és la porofòbia, ja, ja, és evident que existeix. O sigui, no? Sí. <laughs> és curiós perquè és, és, eh, és tan evident com que els mòbils distreuen a les classes, per exemple, no? que després hem de buscar evidència científica d'això. No? És el primer minut, ho sabem. Doncs, eh, també sabem des del primer minut, però clar, hi ha la convenció acadèmica científica, s'ha de respectar que és que s'ha de poder demostrar d'una forma totalment objectiva, no basta només anunciar que això passa. I llavors ja vam, tenir, tenir una presentació del doctor Octaciano, eh, que també hi col·labora el, el doctor Flavio Comim i el Mihai Borsi, superinteressant d'haver fet una observació de dades que ja es tenien, una enquesta europea sobre xenofòbia, que estava extesa com a 14 països, no?, i aleshores el que hem fet aquests científics socials de casa nostra ha estat comparar aquesta, el, els nivells de, de xenofòbia que s'expressava en, aquesta, en aquesta enquesta, eh, fer, comparar aquestes dades en, en, en aquelles regions en el que el número d'immigrants que han arribat, eh, els immigrants que han arribat han sigut persones que tenien un nivell d'estudi superior o que eren professionals qualificats. I llavors han observat, efectivament, que en aquelles regions on hi ha aquesta mena d'immigració hi ha menys xenofòbia. I això s'ha pogut demostrar doncs, eh, amb les dades, eh, empíricament. Amb una recerca que, a més, no és anem a buscar la, la porofòbia, sinó amb les dades que ja tenim descobrim això, que en aquelles zones on els immigrants que arriben són gent amb estudis universitaris o bé amb, amb qualificació professional alta, doncs la gent ja no els rebutja tant. No? Eh, això és molt important, perquè és que si, si no pots tenir aquest un altre, un altre problema que teníem amb l'aborofòbia és que tu no li pots preguntar a una persona tu eres aborofòbia? Perquè et dirà que no perquè Clar. ningú vol admetre que és racista o ningú vol admetre que té prejudicis contra qui sigui no? Exacte. i llavors és, la qüestió de les dades és superimportant perquè et facin, cas et facin cas al món acadèmic i en general i des d'aquí a la resta de la societat no? I, i també té el problema aquest que no es pot de, determinar directament Sembla, doncs, que, que tot el que s'ha compartit en aquest congrés realment era, era d'interès. No? Ara la pregunta és, Crec que ha sigut el primer congrés internacional sobre el tema, amb, amb científics de tots els àmbits, diguéssim, hi havia economistes, hi havia filòsofs, uh -huh. eh, hi havia gent del món del treball social. Eh, bueno, doncs, quins són els propers passos ara, Juan? O sigui, això cap on creus que camina, cap on, cap on anirà? Sí, bueno, nosotros consideramos que, que la conferencia bueno, ha sido exitosa, principalmente por el número de gente que, que ha venido, ha venido... Eh, muchas personas de muchas disciplinas, como dices, también de muchos centros universitarios de aquí de Barcelona. Eh, a nivel interno de la Universidad Ramón Yul también ha supuesto un éxito porque han colaborado todos los centros que la, que la conforman. Entonces, estamos muy contentos con, tanto con la cantidad como con la calidad de, de las ponencias que hemos, que hemos tenido. Y, y bueno, nuestra idea es que esta conferencia se, se asiente y se, se celebre anualmente. Eh, y, obviamente, pues, durante este año intentar generar esa evidencia que, que echamos en falta, ¿no?, que, que, que tanta falta hace, eh, teórica, empírica, filosófica. Y, bueno, eh, nuestra intención es…, tenemos varias ideas en, a nivel de, del IQS, de nuestro grupo de investigación, varios proyectos. Eh, sí, seguir generando evidencia, porque es muy importante, ¿no?, eh, ante una problemática…, iba a decir nueva, no tan no nueva, obviamente, la problemática lleva con nosotros desde siempre, pero que ha sido visibilizada eh, tan recientemente, pues se necesita mucha evidencia para comprenderla mejor y por tanto para poder enfrentarnos más eh, eficazmente bueno, a ella. Bueno, pues muchas gracias Juan, eh, muchas gracias doctor Casanovas, eh, Xavi, y en hasta la propia edición de Indefugibles. Catalunya Religió.